L'esport t'ensenya a superar-te, a afrontar reptes i a aconseguir els teus objectius. Vaig començar i era un equip mixta, o sigui, era jo, una altra noia i tots nois. Sí que fins als 14 anys o així ja era a la categoria cadet i no deixaven seguir jugant a les noies amb els nois. Jo vull seguir amb els meus amics, però m'estan obligant a deixar el béisbol per ser noia i vaig anar al softball, no? Aquí no hi ha equips de béisbol femenins, però existeixen, però aquí no. L'esport en general, per mi, és salut, és vida, són valors, és conèixer gent, és sociabilitzar. Jo he estudiat INEF, o sigui, al final tota la meva vida és l'esport, no? M'encanta la muntanya i per mi, és això, és salut i vida. S'ha notat que l'esport femení va pujant fort. Les nenes petites que pugen és com que et tenen com una ídola o un exemple a seguir, no? Corre, Mou-te activa't. i viu. La Diputació de Barcelona Amb l'esport femení.